Mossos d'Esquadra i Agència Tributària han aconseguit tallar d'arrel una xarxa de tràfic de droga força destacada. Important. Important no tant per la quantitat d'heroïna confiscada, sinó per tots els detinguts. 45 persones en total entre pakistanesos i espanyols. Des dels venedors de la droga al carrer, passant pels intermediaris, fins als capos. És la primera vegada que a Espanya s'ha confiscat heroïna en un contenidor del port. La droga estava amagada dins els palets de fusta d'un carregament d'arròs que havia arribat a Barcelona des del Pakistan. Però es tractava d'una prova dels narcotraficants per comprovar que la droga entrava sense problema al país. Era un nou mètode que havia de substituir el dels moleros, aquells viatgers que, a canvi de diners, transporten droga camuflada entre l'equipatge. L'operació del port va avortar un futur enviament d'entre 20 i 50 quilos d'heroïna. La investigació dels Mossos d'Esquadra va començar amb la detenció dels petits venedors que actuaven a Tortosa i d'aquí van anar estirant el fil. La policia no es va quedar amb la venda al detall, sinó que els investigadors van continuar pujant esglaons fins a arribar a les persones que introduïen aquesta droga aquí a dins de Catalunya. La policia ha comprovat que la xarxa intentava blanquejar els diners del narcotràfic a través de préstecs. Per això es van detenir 3 persones d'una entitat bancària de Tarragona. En total s'han detingut 45 persones, majoritàriament pakistanesos, els caps de la xarxa, i espanyols, que es dedicaven a vendre la droga al detall al Baix Ebre. Més de la meitat ja han ingressat a la presó. Les autoritats han fet notar que des de fa 2 anys hi ha un increment del consum d'heroïna al país.